el cinquè punt, que és aprovar el text refós de la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal pel que fa a les infraestructures de radiocomunicació. Gràcies, senyor Tarruell. Gràcies. Bé, simplement és el tram final d'aquest tema que ja fa bastants plenaris hem portat, concretament el novembre del 2008 amb una provisió inicial, la provisional al febrer del 2009 i ara aquí es recullen en quant a les infraestructures de radiotelecomunicació que el nostre pla general, recordem, era molt restrictiu i d'acord amb la normativa vigent s'ha hagut d'obrir l'espai radioelèctric, per dir-ho d'alguna manera, doncs ara finalment el que fem és que recollim amb un text refós totes les qüestions que la Generalitat ens ha fet integrar, que com ha llegit el senyor secretari, perquè es publiqui i ja acabi definitivament aquesta modificació del Pla General en quant a les infraestructures de radiocomunicació. Gràcies. Gràcies. Hi ha intervencions en aquest punt? Senyor Comas. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda. Com ja deia el senyor Tarruell, és un punt que arrosseguem de fa temps i és un punt que per voler arreglar una cosa segurament n'hem espatllat una altra. No l'hem espatllat nosaltres, sinó que ens l'han espatllat des del nostre punt de vista. El fet de la màniga ampla en les estructures de radiocomunicacions és un tema que s'hauria d'analitzar amb més cura, però com que tenim una legislació superior que ens ho imposa, doncs ens veiem obligats a fer-ho així. Nosaltres, mantenint la norma en aquest tema, en la votació ens abstindrem. Gràcies. Molt bé, gràcies. Senyor Laortua. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda. Nosaltres també, en coherència amb la postura que hem anat mantenint amb aquest tema, que ens vam abstenir en inici perquè no enteníem la raó d'aquesta modificació puntual i després, per la qüestió del destí, ha desembocat segurament amb un resultat no convenient als nostres interessos. Per tant, nosaltres, els nostres, em refereixo en tot cas de la població i de tots els grups del consistori. Per tant, ens abstenim també novament amb la proposta. Molt bé, gràcies per les intervencions. Passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Gràcies. Queda aprovat el punt per 16 vots a favor, 11 vots a favor i 6 abstencions del grup socialista i del grup d'Iniciativa per Catalunya Verds. Passem al 6è punt, que és aprovar el text refós de la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal en l'àmbit del polígon d'actuació 4 de Can Tiana. Molt bé, gràcies, senyor Miró. Sí, gràcies, bona nit. Seguint la intervenció del senyor Tarruell, cal dir que estem també a la fase final d'aquesta tramitació administrativa, aquesta modificació puntual del Pla General. En data 30 d'octubre del 2008 es va fer l'aprovació provisional del projecte de modificació del polígon d'actuació número 4. A partir d'aquí, el 17 de setembre del 2008, la Comissió Territorial d'Urbanisme va acordar la suspensió fins que no es presentés el text refós per triplicat amb una sèrie de prescripcions. Aquestes prescripcions han estat ja solventades i arrel de l'aprovació definitiva el 18 de juny d'aquest any, del 2009, del text refós del Pla General, la seva publicació en el Diari Oficial de la Generalitat el 17 de juliol del 2009, també d'aquest any, ara es procedeix a l'aprovació d'aquest text refós amb les prescripcions que es van contindre en l'acord de la Comissió Territorial d'Urbanisme. En aquest sentit, es proposa al ple la convalidació dels acords de 31 de juliol del 2008, de 30 d'octubre del 2008 d'aprovació inicial i provisional, respectivament, verificar el text refós del projecte de modificació puntual del polígon d'actuació número 4 i trametre, una vegada recaptats els informes a les administracions sectorials, el text refós verificat a la Comissió d'Urbanisme per la seva aprovació definitiva. Res més. Gràcies. Gràcies. Passem a les intervencions de la resta de regidors. Senyor Londres. Bé, estem al punt final ja d'aquesta modificació d'aquest punt. De fet, estem aprovant el text refós. No ens repetiré gaire, doncs hem anat dient diverses vegades que nosaltres no estàvem d'acord amb els paràmetres que s'havien establert en aquesta zona, que creiem que era insuficient la dotació d'habitatge protegit que es destinava en aquesta zona, i per això hem votat el que hem votat.
El que sí que ens agradaria és que ens expliquéssiu, en tot cas, com resol l'Ajuntament, o aquí els serveis tècnics de l'Ajuntament, l'informe negatiu per inundabilitat en període de retorn de 10 anys, que s'havien de modificar els usos, com s'ha resolt això i de quina manera, vaja. Gràcies. Gràcies. Farem primer la ronda d'intervencions. Senyor Laurtua. Bé, gràcies. Doncs respecte a aquest punt de l'aprovació del text refós sobre l'àmbit de Kantiana, ja vam tenir temps enrere les nostres diferències dialèctiques aquí sobre i nosaltres creiem que serioses. En quant al que fa el projecte o a l'edificabilitat, nosaltres no hi tenim res a dir. En principi era el que d'alguna forma ja s'havia començat a treballar en l'equip de govern anterior i la veiem perfectament correcta. El que hi vam estar en contra, i per això no ens vam mostrar partidaris de votar a favor d'aquest punt en cap dels moments, era amb la contraprestació que el govern municipal obtenia d'aquesta requalificació. Continuem pensant exactament el mateix i tornem a reafirmar aquí que aquella contraprestació és absolutament insuficient i per tant nosaltres no votarem a favor aquest punt. Molt bé, gràcies senyor Miró. Senzillament el que fa referència a la intervenció que fas del tema inundabilitat de 10 anys i el retorn que també parla dels 500 anys, etc. Això serà un tema que tècnicament es tindrà de contemplar i preveure en el moment que es presenta el projecte d'adequació de tot aquest polígon d'actuació. Serà en aquell moment que els serveis tècnics faran... Sí. No, són 10 anys, però llavors també parla dels 500 anys, que tenia l'afectació, etc. Seran els serveis tècnics en el seu moment, com repeteixo, quan es presenta el projecte tècnic, quan tindran de fer la seva avaluació i es determinarà quines són les mesures que es prenen per solventar aquesta prescripció. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Gràcies, doncs queda aprovat el punt per 11 vots a favor i 6 abstencions, que són dels socialistes i del grup d'Iniciativa per Catalunya Verds. Passem al següent punt, que és aprovar inicialment la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal pel que fa a la regulació normativa de les tanques en sòl no urbanitzable. Gràcies, senyor Miró. Gràcies, bona nit. La proposta que es sotmetrà a votació d'aquest plenari fa referència a la modificació dels articles 318 i 328 del Pla General. El 318 fa referència al que és el Pla General i el 328 dins del Pla General, el Pla Especial al Camp de Golf. En aquest sentit, el que es proposa és la modificació del redactat actual que en la seva interpretació estricta i la seva aplicació estricta podria portar a situacions absurdes. En aquest sentit, es qüestiona per necessitats funcionals i de seguretat procedir a aquesta modificació per permetre no només una homogeneïtzació, donar un caràcter més homogeni a totes les tanques i els tancaments que existeixen en sòl no urbanitzable per donar-li un menys impacte visual del que està existint actualment, atès que no hi ha el control suficient i l'actuació que es vol intentar permetre amb aquesta modificació és donar un ventall de possibilitats a fi efecte que aquestes tanques que podran ser tant vegetals, de fusta, filat, fil de pastor, que no privin la visió del paisatge i alhora permetin el pas de la fauna terrestre, permetre donar un caràcter més homogeni en aquesta actuació en el tancament de les parcel·les en sòl no urbanitzable. Res més, gràcies. Gràcies. Més intervencions? Senyor Comas. Gràcies una altra vegada, senyor alcalde. A veure, aquesta és una modificació d'aquelles que avui, per exemple, en fem moltes, però aquesta és una especialment curiosa perquè realment no hem entès la necessitat de fer-la.
Els informes diuen que per fer aquests canvis es justifiquen amb que hi ha necessitat de completar i reconsiderar l'actual text normatiu, Pla General, i que aquest text normatiu que tenim, amb aquest text no justifica la necessitat de limitar les tipologies d'aquests tancaments. Això és un argument com n'hi ha completament al revés. De fet, el que teníem ara, el que tenim encara ara, diu que tots els tancaments han de ser amb elements vegetals que no privin la visió del paisatge amb una alçada de 1,50 metres i que permetin el pas de les espècies animals, estic llegint, autòctones, especialment en zones d'especial protecció i corredors biològics. Ara, aquí, per un motiu que, insistim, no acabem d'entendre, es passa d'això a reglar una sèrie de tanques que també hi ha les vegetals, però ara hi haurà permeses tanques vegetals, tanques de fusta, tanques de filat i tanques no fixes amb fil pastor, es diuen així. No veiem la necessitat. Realment, si és per legalitzar determinats tipus de tanques que tenim, què hem estat fent des d'aquest Ajuntament, si s'ha permès que es fessin? Hi ha una normativa, s'ha de complir. Si adaptem una norma al que hi ha, llavors això vol dir, per exemple, que si molta gent circula a més de 50 km/h pel casc urbà, per tant, demanarem que es canviï la llei. O allà on és permès, en alguns llocs de Caldes, que hi hagi planta baixa més 2 pisos, hi ha algun edifici que és més alt que això. Canviarem la norma i deixarem construir 5 o 6 alçades? O procurarem de fer complir la llei? Perquè el Pla General que tenim, en el fons, és la nostra llei. Es podria arribar a pensar realment en algun tipus de modificació de la norma per casos específics. El regidor n'ha fet un esment de necessitats funcionals i de seguretat. Podria ser, però nosaltres pensem que en cap cas ha de ser general. O sigui, no podem obrir la màniga a posar qualsevol la tanca que vulgui en sòl no urbanitzable. Francament, no veiem la necessitat d'aquest canvi. Estem segurs que no hi ha cap interès amagat, vull dir que segur que no. Per tant, els arguments que llegim i que hem sentit no ens convencen. El model que tenim del Pla General, del POM, en aquest aspecte pensem que és prou correcte. Segurament sí que cal alguna modificació, però no en sentit genèric, no per tothom, sinó casos determinats i especials. Després hi ha una part més curiosa, que és, això és el que diu el Pla General en la seva aplicació genèrica. Però després hi ha una modificació puntual de l'article 328, que és l'àrea del camp de golf. En l'àrea del camp de golf se'ls permet també fer tanca metàl·lica, però amb filferro de més secció i amb una separació dels trossets de filferro molt més petita que els altres. Ens preguntem per què aquesta discriminació en favor del camp de golf. No l'hem sentit en l'explicació, no sabem si és, si no hi és, per què ells han de tenir una tanca diferent. Nosaltres estem en contra de compartimentar el camp, allò que se'n diu aquella frase de les portes, el de posar portes al camp. Entenem que hi ha d'haver una sèrie de circumstàncies que facin que hi hagin algunes solucions diferents, però en cap cas solucions generals. Les tanques s'han de tractar en caràcter excepcional i en aquelles activitats que estan permeses, que ja ho diu en la llei d'urbanisme, i sobretot que estiguin legalitzades. Gràcies. Gràcies, senyor Laortua. Bé, nosaltres no ens centrarem tant en el punt aquest en concret, sinó que ara farem esment de que els 2 punts anteriors, de fet, també són modificacions puntuals del POUM, el que passa que ja són més antics en la seva elaboració i han vingut ja en la forma del text refós definitiu. Però a partir d'aquí, a partir d'aquest número 7 del ple, en venen 5 modificacions puntuals més del POUM. Total, si sumem unes i altres, estem parlant en un ple ordinari, com avui, de 7 modificacions del Pla d'Ordenació Urbanística, i nosaltres creiem que això no és de rebut i això no pot ser. És a dir, el que no pot ser de cap manera, creiem, és que un equip de govern segur d'aprovar per majoria absoluta qualsevol punt que porti a aprovació del ple municipal es permeti
portar per la via regulada per la comissió informativa 10 dies abans d'un ple modificacions puntuals que en definitiva algun d'ells, i és el punt número 8, és un error clarament detectat en el pla general, però la resta de punts no són errors, o com a mínim a nosaltres no ens semblen, sinó que són reconsideracions que l'equip de govern fa sobre el planejament actual. Aquest planejament, que recordem, va costar moltíssim d'elaborar, va costar molt de temps aconseguir un consens, es va finalment consensuar entre les forces polítiques i ciutadanes d'aquest poble, i nosaltres no creiem que sigui una via habitual o que hagi de ser aquesta la via de portar per als plens ordinaris les modificacions puntuals del POUM. D'aquesta manera es pot anar modificant amb la seguretat de l'aprovació i, a més, substraient-se d'un procés participatiu que requeriria tota modificació del Pla General aprovat entre tots nosaltres. Per tant, a partir d'aquí, si l'actitud de l'equip de govern continua sent aquesta, nosaltres ja ens hem queixat des de fa 2 anys d'aquest tema, considerem que haurem de finalment adoptar com a oposició per la part que ens toca la postura d'abstenir-nos sistemàticament perquè creiem que no es produeix les condicions que s'han de produir per fer modificacions i que d'alguna manera requereixen una assentada, requereixen un estudi de criteris, requereixen d'alguna forma intentar un consens a l'hora de saber què és modificable, què no ho és, en virtut de quina cosa. I per tant, simplement no ens creiem que siguin modificacions que venen donades perquè són evidents o perquè puguin ser irregularitats o errors del POUM. No ho són, des del nostre punt de vista són reconsideracions i per tant no hi ha, amb el temps d'una informativa i d'un ple municipal, creiem la serenor necessària de parlar d'aquests temes a fons i sobretot de concitar això que va ser tan important en l'aprovació del POUM, que és el consens tant torno a repetir, tant dels grups polítics com de bona part de la ciutadania de Caldes. A partir d'aquí, per tant, la nostra postura, si en algun punt potser comentem alguna cosa més específica, però serà la d'abstenir-nos en tots els punts que facin referència a modificacions puntuals del POUM, excepte en un, que és el número 8, aquí creiem que sí, que és la detecció d'un error i que era necessari corregir, per tant allà el votarem a favor. Molt bé, gràcies, senyor Miró. Molt bé, moltes gràcies. Començaré a respondre a la intervenció de l'Albert. Feies perquè justifiques, has fet 2 precisions, si és per la necessitat o per donar legalitat a totes les que hi ha, etc. Evidentment, la resposta no pot ser per donar legalitat a totes les que hi ha, entre altres coses perquè el text que es proposa com a modificació ja estableix el tipus de tanques que fins ara no hi havia cap tipus de regulació en aquest aspecte. La regulació que existia era de tanques vegetals i que no podien ser opaques. Evidentment, clar, has llegit aquesta precisió al Pla General, si la llegeixes no sé, una mica acuradament, entendràs que una tanca vegetal mai pot ser transparent, translúcida, és a dir, jo que sàpiga no hi ha cap tipus de tanca vegetal on les fulles puguin ser transparents, no ho sé, jo encara desconec aquest tipus d'això. És a dir, el que es fa senzillament és donar una mica de sortida al fet de que l'aplicació, tal com diuen inclús l'informe tècnic de la proposta, el que es pretén és donar un sentit útil a aquest articulat del Pla General, senzillament. Llavors, jo crec que, no sé, he vist igual una mica de contradiccions, si no és així, doncs llavors en tot cas m'ho dius, ho corregim, perquè dius que les modificacions han de ser de caràcter general, però llavors dius que s'ha de modificar específicament en casos concrets i que casos concrets s'han d'estudiar. Jo crec que precisament això és el que ha d'intentar evitar qualsevol consistori, és a dir, jo crec que les modificacions han de ser sempre de caràcter general, contemplant algunes especificitats, però sempre les especificitats han de ser l'excepció i no la norma. És a dir, en aquest sentit el que es proposa precisament és això, és a dir, una modificació per tot el sòl no urbanitzable de caràcter general, amb un ventall suficientment obert que tingui una protecció paisatgística, que tingui una integració dins del territori i realment amb l'especificitat del 328 del Pla General.
Bé, doncs aquesta és una mica la valoració que faig. Llavors, en tot cas, si vols, tornem a parlar del tema. En quant a la intervenció de l'Iñaki, jo sincerament, en aquest, no sé a què respon... Jo sincerament lamento una mica la teva intervenció, perquè dius que bé que no és de rebut portar totes aquestes modificacions perquè no se n'ha parlat abans, etc. Però és que sincerament, és dir, aquesta, per exemple, que es porta ara a votació, jo crec que deu fer 2 mesos que vam parlar, i a més amb l'arquitecte redactor del tema es va explicar més o menys el que era el redactat, que és exactament el mateix. Si es porta avui a ple i es porten totes aquestes altres modificacions a ple, que la majoria, si fem un llistat, són ja modificacions que ja s'havien iniciat anteriorment, és que, esclar, no s'han pogut fer abans senzillament pel que he dit al principi. L'aprovació del text refós s'ha produït el 18 de juny i la seva publicació en el DOC s'ha produït el 17 de juliol del 2009. Però, esclar, totes aquestes modificacions no es podien fer abans, però ja estaven, evidentment, i se n'han parlat d'elles, en concret aquesta amb tu, no? Llavors dius que les modificacions no són un error del POM. Evidentment, moltes no, però n'hi ha algunes que sí. Aquesta, per exemple, jo crec que és un error del POM. La seva aplicació textual és que condueix a l'absurd. No pot ser. Jo crec que, senzillament, jo crec que amb això hem d'estar d'acord, que vull dir que no... Una tanca vegetal no pot ser transparent, punt. Això jo crec que és de calaix. Llavors, esclar, les modificacions noves, per exemple, n'hi haurà una altra, no? La del referent al subsol. És que senzillament que el Pla General no permeti que en els sistemes de comunicacions espai lliures i que a més no es pugui ocupar el 100% del seu subsol i ampliant una tercera planta per donar-hi una viabilitat econòmica en una voluntat que hi pugui haver del consistori que sigui de fer aparcaments soterranis, que és una prioritat bàsica, és que això jo crec que tampoc podia quedar encaixat dins del Pla General. Jo crec que també és una proposta suficientment, jo crec, respectable i que es pot entendre perfectament. La C59 que vindrà també, jo crec que són modificacions que se n'han parlat llargament d'aquest tema també. És dir que bé, és una actitud que hi és. Jo de totes formes reitero que la voluntat seguirà sent sempre la d'intentar consensuar els punts que vinguin al ple amb la màxima premura possible. Hi ha un problema i que coneixeu tots perquè tots ja porteu temps també amb l'administració i amb l'Ajuntament. Hi ha un problema dels expedients que no sé per què però sempre s'acaben un dia abans de les comissions informatives i és un tema que és horrorós perquè jo reconeixo que a tots ens agradaria disposar segurament inclús de molt més temps del que disposem i jo senzillament ve a reiterar que jo seguiré intentant lluitar doncs, en aquest sentit de permetre que tothom estiguem assabentats el màxim de temps abans possible del plenari i consensuar el màxim possible el que siguin tots aquests punts de modificacions que es puguin portar a ple. Gràcies. Gràcies. A mi m'agradaria fer també un aclariment arran de la intervenció del senyor Laortu que crec que pot induir a un cert malentès. Amb aquestes modificacions, ni amb les que iniciem ara ni amb les que s'han iniciat anteriorment, ni molt menys modifiquem ni l'essència ni la filosofia del Pla General. Això m'agradaria que quedés clar i vostès en tenen una prova claríssima de que la nostra voluntat no és ni molt menys anar en contra d'aquell consens que es va donar l'any 2003 i és que durant el darrer any, com vostès saben, hem tingut un problema important amb el Pla General. Teníem una sentència que ens anul·lava el Pla General, hem hagut de fer un text refós que, com ha dit el regidor, com aquell que diu s'acaba de publicar i per tant acaba de guanyar efectivitat i l'únic que hem fet, l'única variant, l'únic canvi que hem introduït en aquest nou Pla General, que és una fotocòpia pràcticament de l'antic, és allò que havia motivat la sentència contrària. No hem tocat absolutament res més, precisament perquè la nostra voluntat no és modificar la filosofia ni el model de poble, ni molt menys que hi ha darrere d'aquest Pla General. Per tant, m'agradaria deixar molt clar que estem parlant sempre de modificacions puntuals en alguns casos per errors evidents que hi ha en el Pla General, en altres casos com aquest, i aquesta és la nostra interpretació, per preceptes que fan molt difícil l'aplicació d'allò mateix que diu el Pla General, per tant, per fer aquest Pla General més viable, però en cap cas estem intentant canviar
la filosofia ni el model de poble, perquè hi va haver un debat molt profund, llarg i fructífer, entenem, sobre aquest model de poble. Nosaltres recolzem i defensem també el resultat, el model de poble que reflecteix aquest pla general, el del 2004 i el del 2009, perquè és el mateix, i per tant en cap moment és la nostra voluntat canviar aquest model i ni molt menys fer-ho sense el debat previ necessari entre les forces polítiques i els grups ciutadans. Hi ha alguna rèplica, senyor Comas? Gràcies. És cert, hem d'entendre que és cert que no es vol canviar la filosofia, però sí que és cert que aquells punts que es toquen del Pla General moltes vegades poden ser sensibles, i quan més temps hi hagi, amb això m'afegiria el que ha dit el company socialista, quan més temps hi hagi i més consensuat estigui, millor, precisament seguint la línia del que deia vostè, senyor alcalde, de no canviar l'esperit del Pla General aquest. Contesto del que em tocava. És cert que he dit que alguns casos especials s'haurien de regular. Repetiré el que he dit perquè potser no se m'ha entès. Per motius funcionals i de seguretat, faig servir les paraules del regidor, i en aquelles activitats que la llei permet, la llei d'urbanisme, que la tinc aquí, no cal que la llegim ara, i que estiguin degudament legalitzades. Això per una banda. Aquests casos especials haurien d'estar contemplats en la modificació. Si no, no s'hi val. Quins seran els casos especials? Hauria de descriure quins són els casos especials. Ha dit el regidor que no hi havia cap tipus de regulació. Sí, teníem un article 318 del POUM. Aquí està la regulació que teníem. Sí que n'hi havia, i tant que tenien. No es pot dir, ara ho regulem perquè no n'hi havia. Això és mentida, sí que n'hi havia. Ens semblarà bé o malament, però hi era. I després una cosa que no m'agrada dir-li, però en el planejament en vigor ara diu, article 318, que no s'autoritzen els tancaments opacs, com deia ell. Però en l'article 318 de la proposta de modificació diu no s'admeten els tancats opacs. Jo llegeixo, entenc que diu el mateix. No sé si no, el senyor secretari m'aclarirà si m'equivoco al llegir això. Per tant, el que no permet l'actual Pla General, ara tampoc. Per tant, en fi, vull dir, tampoc fem servir arguments que no existeixin. Per nosaltres aquesta modificació no calia, i en tot cas si calia s'havia de fer d'una altra manera i no fent aquesta obertura general a posar qualsevol cosa i naturalment sense afavorir a ningú. La reglamentació que teníem ara era bona. Aquesta reglamentació potser s'hauria de tocar, és cert, potser s'hauria de tocar, però s'hauria de descriure molt bé què es toca, que més això, la llei parla del que es pot fer, per tant, en sòl no urbanitzable no cal que ens inventem res, està tot inventat. Què toca i que es descriguin quines són les coses i què es deixarà fer allà. Sempre i quan siguin activitats, repeteixo, que es puguin portar a terme i sobretot que siguin legals. Gràcies. Gràcies. Abans de passar-li la paraula al senyor Laortua, m'agradaria també fer un aclariment perquè hem de mesurar d'alguna manera les paraules que diem i a vegades hi ha afirmacions que poden portar malentesos. Aquesta modificació no permet a la gent fer qualsevol cosa amb les tanques. Ho ha dit en la seva primera intervenció i ho ha repetit en la segona. Precisament regula i de manera molt clara, i fins i tot regula la diferència que hi ha d'haver entre els pals de les tanques i el tipus de material i a més el que sí que fa és obrir el ventall de tipus de tanques, però ni molt menys el que fa és dir no, a partir d'ara s'hi val tot i agafin vostès a partir de demà 4 totxos i facin una tanca. Evidentment això no és així, fem una nova regulació, però en tot cas queda perfectament establert i regulat quin tipus de tanca hi pot haver a partir d'ara. No sé si el senyor Miró vol... Acabem les intervencions, doncs. Senyor Laortua. Sí, gràcies. Jo no he volgut dir en cap moment que s'estigui modificant la filosofia del POUM. El que he dit, el que nosaltres ens queixem és de la via que aquest govern ha decidit per portar a terme modificacions puntuals. És a dir, la forma de treballar és la que nosaltres creiem que no és la correcta. De totes formes, la qüestió d'essència és un tema delicat. El POUM és una col·lecció d'articles i per tant modificant puntualment podem arribar a modificar tots. Ens hem de fiar en aquest sentit de la voluntat de l'equip de govern que no portarà
temes que siguin fonamentals. En algun moment sí que haurem de discutir d'algun tema molt important, crec jo, en el qual el POUM necessita ser modificat. El que jo els agrairia és que realment, no sé si en aquell moment consideren vostès que realment val la pena comptar amb el consens, doncs que seguim a parlar. El que nosaltres diem, i ho torno a deixar clar, és que la via de portar per la via ordinària, de plens ordinaris, només amb el temps de la informativa i a vegades la xerrada amb un regidor uns quants dies abans, no és una forma de fer modificacions. Aquesta és el que nosaltres hem posat sobre la taula des de l'inici d'aquesta legislatura. A l'anterior legislatura els tècnics ja estaven recollint tota una sèrie de presumibles incongruències del POUM o algunes coses que devien ser modificades, a vegades també pel pas del temps o per propis errors. Allò va ser un inacabat en aquell moment i per tant en cap moment nosaltres vam seure en els grups a parlar del tema ni vam portar el tema a participació ciutadana. Per què? Doncs perquè no teníem clar que a final d'una legislatura toquessin fer modificacions i d'alguna forma les volíem fer consensuadament i d'un cop, d'una vegada. No vam tenir temps de fer-ho i ara algunes d'aquelles, que en principi són apunts, per dir d'alguna forma, dels tècnics, s'han de sotmetre a consideració política. Llavors nosaltres creiem que aquesta consideració política es fa amb una taula, no es fa portant-la per la via ordinària del ple. El nostre retret és aquest. No hem dit en cap moment que ara estiguin modificant coses substancials, però és que amb aquest procediment algun dia pot caure aquí una cosa substancial en forma de modificació puntual. I llavors què farem? També suposo que la votarem i sortirà aprovada, sense haver-la consensuat. La nostra queixa és aquesta. Molt bé, gràcies, senyor Miró. Gràcies, contestaré a la d'Albert. Has acabat dient això de l'opac i tal. Bé, efectivament, no pot ser opac, això és el que es contempla, però que la valla podrà ser de fusta, de fil de pastor o de filat. És a dir, i cap d'aquestes, evidentment, poden ser transparents, translúcides, no les altres. Llavors, l'altre, sense ganes de polemitzar, si és que no a fons, i n'hem parlat fora de consistori, informalment, segurament ens podríem posar d'acord que el desitjable seria que no hi haguessin cap tipus de valles i que hi hagués un civisme suficientment avançat en aquest país perquè no tinguessin d'haver-hi cap tipus de tanques sòlides, si per sòlides s'entén les tanques de fustes o de filats. Seria evidentment el desitjable, però malauradament no podem fer així. L'alcalde ja ho ha dit, que efectivament precisament el que es fa és tancar el fet de la llibertat de que tothom pugui fer una mica el que vulgui, que ja no ho podia fer perquè hi havia aquesta mini regulació molt precària, ja senzillament es dona una mica més de definició en aquest aspecte. I contestant a Iñaki, doncs estic d'acord. Hi ha dues coses. El llistat que deies de les modificacions aquestes que hi ha pendents, és veritat. Jo crec que seria convenient sentar-nos i de tot aquell llistat que hi ha de modificacions que coneixem més o menys tots, que per part dels tècnics han anat acumulant, seria convenient de parlar-ne i de tancar-les aquestes errades o deficiències que hi puguin haver dins del pla general consensuadament. Però no només amb aquestes, jo ja dic, treballaré i insistiré perquè els punts que es portin a ple puguin ser consensuats de manera total amb tots els membres. Gràcies. Molt bé, gràcies. Doncs passem a la votació d'aquest punt. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Gràcies. Doncs queda aprovat el punt per 11 vots a favor, 2 en contra del grup d'Iniciativa Verds i 4 abstencions del grup socialista. Passem al 8è punt, que és aprovar inicialment la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal d'uns terrenys destinats a sistemes urbanístics a la Font dels Enamorats. Gràcies, senyor Miró. Gràcies, bona nit. Efectivament, el que posem a consideració del plenari és la correcció d'una errada que ja es remunta en data 11 de desembre del 85, quan la cessió per part dels propietaris del Font dels Enamorats van cedir la parcel·la d'aproximadament 4.000 metres quadrats com a aprofitament mig, i el Pla General ho va contemplar tant el 2003 com no podia ser d'altra manera el Pla General aprovat definitivament el 18 de juny del 2009,
com a sistema, el va qualificar com a sistema, com a terreny, com a sistema d'espais lliures i els va integrar com a zona verda contigua. Senzillament el que portem a votació és precisament canviar aquesta qualificació urbanística i el que ens permetrà això és tornar al seu estat original, aquesta parcel·la de 4.000 metres, com l'aprofitament mig dins del sector. En aquest sentit el que ens permetrà això és tenir una superfície de caràcter patrimonial on amb el dibuix i el disseny dels serveis tècnics de la casa el que es permet és establir 3 parcel·les diferents, 2 de 1.500 metres i una de 1.200, cada una d'elles amb la modalitat d'habitatge enganxat, 2 habitatges compartint la mitgera, és dir, 6 parcel·les el que poden sortir d'aquesta modificació. Senzillament dir que la part de zona verda del carrer Sauquer es requalifica amb aquesta proposta de modificació puntual, es passa al que és el polígon d'actuació 16, que és la zona d'equipament del mateix sector de la Font dels Enamorats. Res més, gràcies. Gràcies, passem a les intervencions. Senyor Laurtua. En aquest cas sí que votarem a favor perquè aquí sí que és una errada i és l'única de tots els punts que avui porten a aprovació de modificació del POM. Molt bé, gràcies. Doncs passem a la votació. Vots a favor? Gràcies. Queda aprovat el punt per unanimitat. Passem al 9è punt de l'ordre del dia, que és aprovar inicialment la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per a l'ampliació d'equipament educatiu a l'àmbit del TIN. Dictamen antecedents. Primer, els serveis tècnics municipals han redactat el projecte de modificació del POM aprovat definitivament per la Comissió d'Urbanisme de Barcelona el 18 de juny del 2009 i publicat el 17 de juliol per l'ampliació d'equipament educatiu a l'àmbit del TIN. D'acord amb la proposta redactada es pretén assolir els objectius següents: la consolidació de l'espai escolar de l'alcalderia aprofitant les seves bones condicions d'accessibilitat, assolellament i mobilitat en l'àmbit del TIN, la permuta d'un espai d'equipament esportiu de l'àmbit del Bugarai per zona verda, que és una qualificació molt més adient perquè es correspon a l'espai on el torrent del Bugarai està cobert, la consolidació del gran espai esportiu de les Cremades. L'expedient de modificació puntual es refereix a 2 àmbits diferents del municipi de Caldes de Montbui, l'àmbit del TIN i l'àmbit de les Cremades. A causa de les qualificacions urbanístiques vigents cal posar en joc 3 peces del terreny diferenciades. Primer, la permuta de zona verda en equipament escolar per assolir l'efectiva ampliació del solar destinant a la futura escola a l'àmbit del TIN, qualificant de zona verda en compensació part de la confrontant zona esportiva del Bugarai en els moments present lliure d'ocupació. I segon, la permuta d'equipament genèric i de sistema viari per equipament esportiu a l'àmbit de les Cremades per tal de compensar la pèrdua d'equipament esportiu a la zona esportiva del Bugarai. Segon, d'acord amb allò que disposa l'article 115 del Reglament de la Llei d'Urbanisme, s'ha tramès al Departament de Medi Ambient i Habitatge de la Generalitat de Catalunya exemplar de criteris i objectius de la modificació puntual que es tramita, als efectes que determini l'abast del corresponent informe de sostenibilitat ambiental. En data 2 de juny del 2009, el Departament de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya ha emès informe al qual es desprèn que analitzada la documentació es constata que la modificació no està inclosa en cap dels supòsits previstos d'avaluació ambiental i que caldrà sol·licitar informe al Departament per raó de les seves competències en el tràmit d'informació pública del document que s'aprova inicialment. Tercer, en data de 17 de juliol del 2009, els serveis jurídics municipals han emès un informe jurídic que contempla les següents consideracions. La primera, pel que fa a la modificació de les figures del planejament urbanístic i del ius variant de l'administració. La segona, pel que fa als actes preparatoris per la formulació i la tramitació de les figures del planejament urbanístic. La tercera, pel que fa al tràmit administratiu. I la quarta, pel que fa a la competència del plenari per l'adopció d'aquest acord. En conseqüència, es proposa al ple, per dictamen de la Comissió Informativa de les Matèries Competència del ple, l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal aprovat definitivament per la Comissió d'Urbanisme de Barcelona data 18 de juny del 2009 i publicat al Diari Oficial de la Generalitat el 17 de juliol per a l'ampliació d'equipament educatiu a l'àmbit del TIN redactat per l'arquitecte municipal. Segon, suspendre l'atorgament de llicències en els àmbits inclosos en la modificació puntual aprovada inicialment. Tercer, sotmetre el document aprovat inicialment a un tràmit d'informació pública pel termini d'un mes mitjançant la publicació dels corresponents edictes al Butlletí Oficial de la Província, al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i un diari de gran difusió i en el taulell d'anuncis de la Corporació. Quart, trametre còpia del projecte aprovat inicialment a les administracions, Departament de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya i la Direcció General d'Esports. I cinquè, notificar personalment els presents acords als ajuntaments l'àmbit territorial dels quals confini amb el del municipi que és objecte del pla, concedint-los un tràmit d'audiència d'un mes per consultar l'expedient i en el seu cas formular les al·legacions que considerin escaients. No obstant això, el ple decidirà. Gràcies, senyor Miró. Gràcies. Aquest punt respon bàsicament no a una errada possiblement del Pla General, però sí a un canvi de les necessitats socials per ampliar terrenys per
per les demandes que fa, en tot cas, la Conselleria d'Educació. El que es fa és ja l'última parcel·la que queda al TIN, perquè al final aquesta zona ja s'ha portat ja diferents vegades. El que fem és senzillament fer una permuta de qualificacions urbanístiques. No m'estranya que el secretari també s'hagi igual vist una mica de dificultat en aquesta modificació, perquè és una mica rocambolesc que intentaré explicar. S'agafa la zona verda del TIN, es passa a la parcel·la que és d'equipament deportiu del Bogarai i l'equipament deportiu del Bogarai es porta a les Cremades. El sistema general d'equipament deportiu es porten allà. Senzillament respon bàsicament a les necessitats de tenir espai per a la tercera escola d'ensenyament primari Caldes, anomenada Calderí, i l'únic que fem és portar a aprovació inicial la modificació d'aquesta qualificació urbanística d'aquestes 3 parcel·les per permetre, com he dit, disposar d'aquesta superfície, resultant una superfície total de més de 14.000 metres per poder encabir en el seu moment, si així es considera oportú, un centre escolar de 3 línies o el centre que s'estimi necessari. Gràcies. Gràcies. Anem a la resta d'intervencions. Senyor Londres. Sí, gràcies. Ha dit al final una cosa que és precisament la que més ens agradaria saber, no? O el centre que es cregui necessari. D'alguna manera, aquí a Caldes hi ha hagut un debat al respecte de quin tipus d'equipament docent volíem posar allà, i el que no estem tampoc gaire segurs és si els metres que estem posant a disposició són realment els necessaris per el que hi ha previst o preveuen alguna cosa com diferent, i no sé si hi ha alguna novetat al respecte en quin tipus de centre ha d'anar allà. Recordo que ho hem deixat en mans de la Generalitat quan aquí podria decidir alguna cosa. Per altra banda, els canvis aquests de zones tampoc estem segurs que siguin els adients. Com deia l'Iñaki, tampoc hem sabut a parlar. A veure, no és cert, sí que hem sabut a parlar. I he de reconèixer, Jaume, que tu ens ho expliques tot. Però, d'alguna manera, la reclamació que faríem no és aquesta, no és que el regidor voluntariós ens ho expliqui tot, a més ho agraïm públicament i les vegades que faci falta, sinó que hi hagi una perspectiva més àmplia a l'hora d'afrontar modificacions del Pla General. No sabem si realment Caldes necessita disminuir la zona esportiva del Bogarai i ampliar encara més les Cremades, potser sí o potser no. No sabem si la zona verda l'hem de moure d'aquesta manera, potser sí o potser no. Per aquests motius i perquè la indefinició que encara queda en el futur de l'escola que s'ha d'implantar allà, nosaltres ens abstenim en aquest punt. Gràcies, senyor Laurtua. Bé, sobre aquest punt només la postura serà l'abstenció, com he dit, amb la resta de punts d'aquest tipus, però hi ha una precisió, una pregunta que volem fer respecte a l'últim tram d'aquesta modificació, que s'ha d'enllà les Cremades amb el que es diu el solar C, que és on ara hi passarà el solar d'equipaments o el tros de solar d'equipaments, que volíem, això es pren d'un genèric, com es diu, genèric o viari. A l'hora de convertir aquell genèric i viari en equipament, suposo que els càlculs que hi ha viari suficient per tota la zona de Cremades hi donen, perquè això estava previst d'una manera, a l'inquibir-hi un altre, en aquest cas, ús diferent del terreny, doncs no hem pogut veure una perspectiva de futurament com podia quedar la qüestió viària dintre d'aquell sistema. D'altra banda, en el text que ara porten a aprovació, respecte a aquesta parcel·la, aquest solar de 14.850 metres quadrats, que serà el total definitiu de l'àmbit del TIN com a equipament escolar, hi ha una frase que, si més no, ens suscita una mica de curiositat, que diu: es convertirà en una peça escolar de característiques adients per encabir un gran centre escolar de 3 línies. Això està recollit en el text que avui dia es porta a aprovació. Que voldria saber, això manifesta una intenció de l'equip de govern respecte a quin tipus d'escola hi va allà,
o encara, una mica en la línia que comentava el meu company, si hi ha alguna novetat sobre el tema o si una cosa porta a l'altra o no. És a dir, estem parlant de terrenys, en aquest cas, que faciliten que hi hagi un tipus d'escola o un altre tipus d'escola. Simplement això, la frase crida l'atenció. Gràcies, senyor Miró. Bé, jo només respondré la part, si els sembla, la part del centre, etc. Ho respondrà la regidora d'Educació. Bé, agrair la intervenció teva, Pau, però has de saber que jo formo part de l'equip de govern, és a dir, quan negocieu o parlem dels temes, pensa que hi ha un equip de govern que, evidentment, les coses no són que es fan perquè jo represento també l'equip de govern. Llavors, senzillament, la intervenció de l'Iñaki quant al sistema viari és de preveure que sí. Jo aquí, sincerament, recullo la teva pregunta i, clar, això està fet pels arquitectes i els tècnics de la casa, perquè suposo que això ho tenen contemplat, però de totes formes, si et sembla, això n'he pres nota i et donaré la contesta que efectivament es compleixin tots els paràmetres. Per lo que respecta a l'altre, jo crec que l'alcalde o la regidora us donarà contesta al tema. Gràcies. Gràcies, bona nit a tothom. Una mica per respondre tant al Pau com a l'Iñaki, no hi ha novetats al respecte. L'última vegada que vam parlar amb els serveis territorials a través del seu director, la resposta va ser que en aquest cas el que fem és això, cedir a la totalitat del terreny al Departament d'Educació perquè faci l'ús que cregui convenient, però tampoc no per fer 3 línies en una escola de CEIP del Calderí, perquè aquest projecte naixerà i es farà amb un CEIP de 2 línies. O sigui, l'únic que estan a través... Ara s'ha aprovat ja la llei d'educació, com tots sabeu, i serà una eina que tirarà endavant i hi haurà coses i temes que es desencallaran i ajudarà. I un d'aquests temes serà realment com s'organitzarà la postobligatòria. Llavors també estem pendents una mica, ara al setembre, tornar a retomar una altra vegada les converses amb ells, aviam si realment ja tenen decidit ben bé com s'organitzarà la postobligatòria, però realment la pregunta que feu és si hi ha novetats. No n'hi ha, i el CEIP Calderí serà de 2 línies i l'únic que fem és donar aquest terreny a l'equipament al Departament d'Educació perquè faci el que cregui convenient, però en aquest cas un CEIP de 2 línies, que és com es farà el projecte del CEIP al Calderí. Gràcies. Hi ha rèpliques? No? Doncs passarem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovat el punt per 10 vots a favor, els dels grups de govern, i 7 abstencions de la resta de grups. Passarem al 10è punt, que és una altra modificació de planejament, en aquest cas relativa a un enllaç amb la carretera C59. Gràcies, senyor Miró. Molt bé, portem també a consideració del ple una altra modificació del Pla General, que és una modificació que també respon a una errada del Pla General. Respon a una errada perquè dona sortida a la manca de la previsió en el seu moment del Pla General del que era el sistema viari pel que fa a la clau F6 en concret en aquesta. Una errada no detectada ara, sinó ja detectada, evidentment, en l'anterior legislatura, on ja es va proposar una modificació d'un sistema viari similar, però més al sud, però arrel d'uns informes negatius pel caràcter inundable de la ubicació en aquell moment del dibuix que es pretenia, doncs s'ha tingut de modificar i la modificació ha vingut condicionada pel disseny i dibuix que ens han fet la Direcció General de Carreteres, que ha establert quin ha de ser el dibuix que s'ha de fer en aquest sector. Aquest per una banda. En segon punt m'agradaria destacar que per primera vegada es contempla la possibilitat d'un pas soterrat per la C59, donant això la possibilitat de tenir la seguretat tant pels vianants com per la gent que vagi en bicicleta com per turismes, de no tinguer de córrer riscos
al creuar la C-59. L'accés al cementiri fins ara ha sigut una situació, realment s'ha de dir així, una situació molt lamentable a la qual han tingut aquest municipi l'accés al que és el cementiri. La gent gran que hi va pel carrer Bigues, que ha de creuar la C-59, ha sigut una preocupació que ha tingut i ha de tenir una resposta i que creiem que amb aquesta modificació que es proposa se li donarà aquesta resposta. En tercer lloc, dir que el sistema que es proposa de gestió és un sistema una mica complicat. El que es fa és, perquè se'ns entengui de manera molt planera, és posar sobre el dibuix de planimetria del Pla General un nou sector, un sector definit com a sistema viari, i el que fa és distribuir entre Sant Salvador, Puig de Minor i el sector del Camp de Golf l'execució d'aquest sistema viari. Està ja previst dins d'aquesta modificació de la base jurídica, aquesta modificació, les possibilitats de desenvolupament del mateix. En aquest sentit, no es canvia la qualificació urbanística pel que respecta de la C-59 cap al cementiri i el que és de la C-59 dins dels sectors de Sant Salvador i Puig de Minor queda tal qual. Senzillament es fa que el sistema serà expropiació pel que respecta al sòl no urbanitzable al camp de golf, expropiació que ha d'efectuar, evidentment, la propietat del camp de golf, i el que respecta a la part que queda dins dels dos sectors de Sant Salvador i Puig de Minor són terrenys de cessió gratuïta i obligatòria. Nosaltres, tal com ha quedat dissenyada aquesta modificació, ens reservem, redactat tal com està dins de tot el document jurídic, la possibilitat de que si no es desenvolupen aquests sectors procedir a l'execució nosaltres subsidiària i fer disposició dels terrenys executant aquesta infraestructura, encara que els sectors no hagin tirat endavant tots els seus projectes de reparcel·lació i les cessions d'aquests terrenys de manera gratuïta. En aquest sentit, el que això ens permetrà és tirar endavant tot aquest nucli viari de manera autònoma en cas que les propietats dels diferents sectors no donguin compliment a la necessitat de la seva execució. Gràcies. Gràcies. Hi ha intervencions en aquest punt? Senyor Londriz. Bé, estem parlant de l'accés al camp de golf. Estem parlant de l'accés al camp de golf. Has dit una cosa al final, Jaume, dius, contempla la possibilitat de fer un pas soterrani per vianants i bicicletes. Suposo que la possibilitat vol dir que serà real, perquè és l'única cosa positiva que hi trobem. Aquesta solució, ja ho vam dir les diferents vegades que n'hem parlat, no resol el que creiem la connectivitat del poble per aquest cantó amb la C-59, no el resol. Sí que resol dues coses. L'accés al camp de golf, que això és important remarcar-ho, que sí que es fa, d'alguna manera s'han de fer càrrec d'una bona part d'aquesta obra. I resol de manera positiva, i això sí que ho hem de dir, encara que votarem que no, a l'accés peatonal i per sota de la C-59 amb el que això representa d'evitar perills a la ciutadania que va cap al cementiri. El que voldríem que ens reafirmessis és que els costos d'aquesta operació van distribuïts realment entre aquests tres sectors, que l'Ajuntament només serà un executor en cas de que no es tiri endavant per part d'ells, i si hi ha algun pla ja temporalitzat de tirar-ho endavant, si hi ha alguna previsió en aquest temps, que també creiem que és important saber-ho. Gràcies. Gràcies. Senyor Lavertua. Sí, respecte a aquesta modificació, aquesta ja ve d'antic, i hem de reconèixer també que quan nosaltres la vam presentar d'alguna manera, doncs encara recollia més mancances respecte a la solució viària real que després s'han pogut aconseguir. En aquell moment s'hi va topar amb la comissió més que d'urbanisme de carreteres concretament, en què hi posava unes dificultats que no garantien una viabilitat bona. La proposta d'ara millora, realment no és l'òptima i això ho reconeixem tots, però millora aquella primera proposta.
Aquí una cosa que voldríem saber, com queda recollit el que és l'obligació de contribució proporcionalment respecte als 3 sectors, és a dir, en quina proporció hi contribueix cada un dels 3 sectors afectats pel sistema viari, si això ja ve recollit també en la modificació que es fa en el POUM o això serà objecte en tot cas d'un conveni posterior. I d'altra banda, el que tot i reconeixent el que acabo de dir, aquí haurem de fer una excepció, en aquest sentit és una modificació puntual que ve d'antic, que nosaltres en aquest sentit l'apreciem i per tant aquesta la votarem a favor. Però els voldria fer una pregunta, perquè ara en el text, el que és la proposta d'acord, tant com l'informe jurídic, es recull un petit paràgraf que diu la posada en marxa de diferents sectors de sòl urbanitzable i no urbanitzable, Sant Salvador, Puigdomí Nord per una banda i el Golf de Caldes per l'altra, han fet palesa aquesta mancança en el POUM vigent i imprescindible la modificació del mateix pel correcte desenvolupament d'aquest planejament derivat. I subscrivim al peu de la lletra aquest paràgraf. El que els preguntem és com és que fa 2 anys la primera acció de govern que van fer vostès va ser precisament suspendre aquella iniciativa de l'anterior legislatura, precisament argumentant que era absolutament innecessari aquest nus viari. Bé, abans de passar la paraula al senyor Miró, m'agradaria rebatre aquesta darrera afirmació. La vam suspendre perquè enteníem que era millorable, com vostè mateix ha reconegut. De fet, la proposta que portem avui no és òptima, això també hi estem d'acord, però sí que és millor que la que s'havia portat abans. Per tant, vam suspendre el tràmit perquè estàvem negociant una proposta de millora, que és la que avui, el tràmit de la qual iniciem avui. Senyor Miró. Gràcies. L'intervenció. No és veritat que el que estem permetent és l'accés al camp de golf. És que de veritat, vull dir, és que hi ha com una obsessió amb aquest tema. El camp de golf, el Pla General del 2003 i el text refós aprovat definitivament ara, el juliol d'ara, obliga en el Pla General a definir que ha de tenir, és a dir, el Pla Especial del Camp de Golf ha de complir 3 potes fonamentals. Una, el sistema d'abastament d'aigües. 2, el desenvolupament que pot fer en allà urbanístic el que té el Pla General. I 3, ha de resoldre el Pla Especial els accessos. Això el Pla General no va contemplar. I no va contemplar. Amb la qual cosa vull dir que l'accés al camp de golf es podia fer d'aquesta o de 40.000 altres vegades, de 40.000 altres formes. Haig de recordar que en el seu moment, quan vam votar aquí el conveni precisament amb aquest sector, precisament es va incloure i es va aconseguir com un fet positiu el fet de que l'accés, perquè l'accés és només des de la C59 cap a mà dreta, cap al cementiri. Aquí és on es limita i on es queda el Pla General. Però no només es va aconseguir això, sinó que es farà l'accés soterrat per la C59 fins al carrer Bigues. Aquesta és la peça important, el que s'aconsegueix amb aquest nou disseny del sistema viari. És a dir, l'accés de camp de golf el pots fer des de mà dreta, com ja estava previst en el seu moment amb la rotonda que va negociar durant molt temps a l'Iñaki trencant-se les banyes amb carreteres. Ara no, ara el que s'està fent és precisament aquest sistema que s'engloba, evidentment hi haurà un accés al camp de golf, d'acord, però no és l'objectiu d'anar al camp de golf. L'objectiu, i ho saps perquè ho hem comentat moltes vegades, etc., és no veure més la gent, i sobretot gent gran, jugant-se la vida, creuant la carretera per anar al cementiri. És a dir, la prioritat, jo crec, d'aquest equip de govern és més donar un accés al sistema d'equipaments que tenim allà al cementiri i possibles altres equipaments que s'hi puguin desenvolupar a l'entorn del cementiri o el que sigui, no l'accés al camp de golf. Vull dir, no tingueu aquesta obsessió. Llavors, en quant al tema de la previsió del temps, la previsió del temps és més complicada. Per què? Perquè el desenvolupament dels sectors Sant Salvador i Puigdomí Nord depèn del que es decideixi, a veure com queda establert tot això. Sabeu que hi ha un pla local d'habitatge, s'ha presentat, etc. Bé, aquí hi haurà uns condicionants que determinaran una mica això. El que sí és cert és que no pot passar més enllà, com he dit i tal com està redactada la proposta, no pot anar més enllà de l'any que ve, en cap cas. Llavors, el que feia la intervenció d'Iñaki només respondre als costos, respon, és a dir, la part afectada en el conveni del camp de golf ja quedava clar que el cost era, pel que respecta amb el camp de golf, era tot el sistema viari
passat sota la C59 fins al carrer Bigues, i pel que respecta a l'altra part que quedarà amb tota la rotonda, amb la connexió de Sant Salvador Puigdemont Nord, anirà a càrrec de l'aprofitament mig de cada un dels dos sectors. És a dir, conforme allò es talla pel mig com una taronja, doncs en funció de l'aprofitament mig de cada sector es definirà llavors el cost. Per això no s'ha volgut posar percentatges, perquè és absurd, anirà determinat amb aquest concepte urbanístic. I llavors, perdona, no sé si hi havia alguna cosa més. No, ja està, gràcies. Molt bé, gràcies. Hi ha rèpliques en aquest punt? No? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Gràcies. Queda aprovat aquest punt per 15 vots a favor i 2 vots en contra els del grup d'Iniciativa Verds. Passem a l'11è punt de l'ordre del dia. És una altra modificació puntual de planejament, en aquest cas referent al subsòl dels sistemes de comunicacions, espais lliures i equipaments. Gràcies, senyor Miró. Bé, molt senzillament, el que es pretén amb aquesta modificació és donar la possibilitat que efectivament projectes d'aparcaments soterrats puguin portar-se a terme almenys amb més facilitat de la que pugui existir en l'actualitat. El nostre pla general no determina condicions per als aparcaments en soterrani sota el sistema de comunicacions, amb la qual cosa no es considera legalment permès, i determina un nombre màxim de places soterrades pels sistemes d'espai lliures i equipaments només de 2. La proposta que es porta a consideració al plenari és senzillament ampliar a 3 les plantes soterrades i permetre-les en tots els sistemes, tant comunicacions, espai lliures i equipaments, en el 100%. Gràcies. Gràcies. Intervencions en aquest punt? Senyor Lóndriz. Bé, en principi em sembla una cosa positiva que podem disposar més fàcilment del subsòl per fer aparcaments. El nostre vot afirmatiu, evidentment, no està condicionat a la definició, la decisió final d'on ho farem, això. Això és una discussió que esperaríem i que ens agradaria que fos fruit d'un estudi tècnic seriós, però amb uns criteris polítics de mobilitat clars. Sense això no aniríem enlloc. Hem de saber quin poble volem amb moviments interns i en funció d'això farem els aparcaments que necessitem. No aprofitar els terrenys que tinguem en un lloc o en un altre per fer un aparcament. Per altre cantó, preguntar si el fer 3 plantes cap avall té alguna incidència en la zona de perforació, de zona de protecció balneària de la qual Caldes està ficada, vaja. No sabia com dir-ho ja. La protecció, més que balneària, és protecció termal. Ho he dit, no sé en què estaria pensant ja. Doncs si afecta la zona de protecció termal, que evidentment l'aigua està molt més avall, però la llei és la llei i la norma és la norma. Senyor Miró, endavant. Bé, gràcies per la intervenció. Efectivament, 2 coses. El que és el primer de consensuar en tot cas si s'ha de fer i on s'ha de fer en pla mobilitat, totalment d'acord. Jo crec que això i a més és convenient i seria necessari consensuar tots aquests aspectes i introduir com més discussió en aquest aspecte millor, no? Però ja anticipo que la situació també és complicada, no? Per les primeres contactes que hi ha hagut és una situació complicada. I segon, pel que respecta a la protecció, això es tindrà en compte. Tot el que és el perímetre de protecció, Caldes arriba fins a Sant Feliu, etc. Vull dir que tot Caldes està en la protecció balneària o la protecció termal. Això es tindrà a tenir en compte en el seu moment quan es facin els projectes, es tindran de fer unes cates i uns sondejos que seran regulats per la Direcció General de Mines en aquests casos d'aquestes perforacions i són els que determinen l'afectació o no a qualsevol veta que hi pogués haver de protecció termal, perquè com molt bé deies hi ha brolladors a 4 metres de terra que això existeix i existeixen a l'actualitat que evidentment quedarien totalment malmesos si es fes una obra d'aquest
d'aquest tipus sense cap tipus de rigor ni de protecció. I tindrem d'estar assistint endavant, discutir-ho i estar molt atents. Gràcies. Molt bé, doncs passem a la votació d'aquest punt. Vots a favor? Abstencions? Gràcies. Queda aprovat el punt per 13 vots a favor i 4 abstencions, aquestes darreres del grup socialista. Passem al